Salutacions des del municipal de Tona. Tornada del futbol després de l'aturada nadalenca amb la rapitenca que visita l'equip osonenc del Tona. Primer partit, per tant, de Canal Terres de l'Ebre i de Canal T24 d'aquest nou any que hem encetat. Desitjar-vos a tots que tingueu un bon any amb bon futbol al costat, això sí, de Canal Terres de l'Ebre, Canal T24 i minut 91. Partit importantíssim per la rapitenca, que va acabar molt bé el 2023 amb aquella victòria contra el Reus Redis, i que avui visita un rival d'entitat, un dels equips capdavanters a la categoria i que té etiqueta per lluitar per l'ascens. Un Tona que a més està a 8 punts ara del líder, però que a més té una espina, penso jo, clavada del darrer partit que va jugar aquí com a local, partit en el que va perdre 0-5 contra l'Olot, i entenc que avui l'equip osonenc voldrà refer-se com a local d'aquella golejada. La rapidenca, per la seva part, presenta novetats. Lolo ha estat baixa esta setmana i s'ha incorporat a Titi Belmonte, jugador que prové del Yecla. Hi haurà més moviments en els propers dies a l'equip rapitenc, que insistim, avui buscarà puntuar per fer un altre pas endavant en la seva lluita per sortir de la zona de descens. Tenim un matí pues, meteorològicament complicat, com era d'esperar, a la plana de Vic. Matí amb una temperatura gèlida, a més el vent que fa, que no és que sigui el que teníem este matí o el que tenim avui a casa nostra, però el vent que fa dona una sensació d'encara molt més gran. La sensació tèrmica és considerable. Quan anem a saludar ja a Manel Ramírez, ell és rapitenc, viu a Vilanova, comentarista en altres ocasions de partits de Canal Terres de l'Ebre, i que avui també ens acompanya en este desplaçament en el primer cap de setmana futbolísticament parlant, primer cap de setmana de l'any. Manel, molt bon dia. Hola, bon dia i bon any a tots els que veuran aquest partit en diferit, i que bueno, només els desitjo el millor de tot en aquest any que hem començat, de 2024, i sobretot la rapitenca, que comenci igual com va acabar en l'últim partit a la Devesa contra el Reus. Sí, a més cal recordar que havia empatat la rapitenca Vilassà en un desplaçament anterior, un bon final, com ja hem comentat, de any, el que va fer la rapitenca, que ja va deixar de ser cué a la categoria. Primera arribada dels rapitencs, llançament des de la cantonada. Anem al llançament. Abans de parlar-ne d'esta situació avui estranya, després de tants dies sense competir, tenint en compte també que la selecció catalana amateur va comportar una jornada d'aturada a l'inici de desembre, o sigui que estem parlant de que en sis setmanes, Manel, s'han disputat dos partits, i avui venim d'una aturada llarga, com sempre es fa pel Nadal. Pot això també ser un inconvenient per als dos equips, penso, Sí, però bueno, la qüestió és que bé que la rapitenca avui, que ha sortit només des del primer, bueno, des del xulet inicial, amb nervi, amb ímpetu i amb ganes, no ha sortit adormit ni afectat per aquest fred que està fent avui, val? Que precisament pujant hem vist les muntanyes del voltant al fons, que ha caigut una bona nevada aquesta nit, Sí, bé, és que és l'època, estem als inicis de l'any, però bueno, que és l'època de fer fred, estem a l'hivern, De fet, Tona porta camí de la Molina, de Ribes Refreser, cap amunt, i estem aquí a 10 quilòmetres de Vic, situat en aquesta zona com la plana de Vic, que sembla que això sigui la meseta, no?, catalana. I tant. Bé, teníem, com ja hem comentat, molt més vent
a la nostra terra que no passa el que fa aquí, però com ja he explicat, la sensació tèrmica aquí a Tona és molt més àmplia, a més en la zona del camp on ens trobem, un camp de gespa natural, també cal destacar-ho. Mentre s'estan disputant els primers minuts, una rapidenca que ha sortit ben posada, ha sortit amb les idees clares i de moment, Manel, de moment, parlaríem de que la rapidenca en aquests 3 minuts està amb una mica més de xispa que no pas el Tona. Sí, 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 la rapidenca vol tirar un pas endavant i la prova és que la pilota al mig del camp està disputada i la rapidenca intenta agafar les pilotes dividides i no deixa jugar al mig del camp i no deixa pensar. Ara mateix ha trencat la línia per primer cop el Tona i sense cap problema ha tret la pilota Carles i l'ha tret cap al lateral dret de la rapidesa. Han hagut novetats, Manel, a la rapidenca, debuta amb el número 9 Titi Belmonte i Lolo ha estat baixa, ja he explicat anteriorment que s'esperen més moviments encara a la plantilla rapidenca que els ha de tenir per apuntalar la plantilla. Avui, com en altres ocasions, diversos juvenils a la convocatòria, diversos juvenils a la banqueta. T'ha sobtat este moviment, Lolo, que va fer un gran gol, per cert, contra el Reus Redis. No obstant, l'oferta és de categoria superior, la proposta, i no ha tingut dificultats per poder marxar i, com hem dit, s'incorporar un davanter del Yeclà. Bueno, jo l'única cosa que trec és que la rapidenca, com sempre, i així on estem habituats, reacciona i busca que falta gol perquè la rapidenca, precisament, el Tona és dels que més gols ha marcat, sinó el que més. En canvi, en contra, el Tona ha rebut tants de gols com a la rapidenca, 18. I la rapidenca, clar, en té 10 gols, té 11 punts, està penúltima a la classificació, doncs imagineu-vos amb 15 o 16 gols més. I per tant, ha fet una aposta per això, per perforar la porteria rival amb Titi Belmonte. Ha reaccionat i esperem que surti el millor possible. I l'altra cosa és, si s'apunta la més a l'equip, se reforça, perquè el que queda és molt, falten 3 partits per acabar la primera volta i després tota la segona volta, en el qual els punts encara són més disputats, se necessita que la plantilla sigui una mica més llarga. I aleshores guanyant ofici, en experiència i a veure si se segueix sumant. Si segueix sumant i se segueix aquesta tendència que es va acabar el 2023 continuant sent positiva. I les reaccions, doncs, bueno, si tu vols aguantar la categoria has de reaccionar i es veu que aquesta és la intenció. L'altra cosa és com sortirà, però almenys s'intenta i es treballa per això. La qual felicito una vegada més a tot el cos tècnic i tota l'estructura de la rapidenca. Bé, les coses no van sortir com es preveia. Hi havia molta il·lusió a l'inici i les 5 derrotes consecutives van fer molt de mal, Manel. Sí, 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 la veritat és que sí. I clar, a vegades això pues pot desmoralitzar una mica, tenir dubtes i bueno, el que hem d'intentar és anar aprenent. Una frase típica del futbol és que a vegades es guanya i altres s'aprèn, no? Pues bueno, que sigui d'aprenentatge i que intentéssim anar sumant, anar fent. Malgrat tot, sempre diré que la rapidenca, aquesta tercera divisió, és tot un èxit. És tot un èxit amb la població que tenim i gràcies a aquestes ganes i a aquest ímpetu i a aquest treball del futbol i que és un lloc on més es viu el futbol amateur, doncs la veritat és que jo només puc felicitar a la rapidenca el fet d'estar a tercera divisió. Jo
hi ha altres pobles molt més grans i amb una economia més forta i estan jugant a categories inferiors, però bueno, tot és millorar i anar avançant. Les paraules de Manel Ramírez, col·laborador de Canal Terres de l'Ebre. Ell és rapitenc, molt rapitenc a més, Manel, molt rapitenc, ho portes dins, tot i els anys que fa que estàs a Vilanova. Bueno, també hem nascut a la Ràpita, vull dir, encara que els pares van venir de fora, però som nascuts a, que ja ho hem dit també és d'una vegada, nascuts a la Ràpita. Sí, sí, el teu germà a la Ràpita encara, amb un comerç prop del mercat, Sí, sí, allí estem i, bueno, que continuen. Comerç local. Sí, sí. I de tota la vida. Que tant s'ha de potenciar, no? I més avui per avui. Està jugant el Tona, que està tenint alguna més de possessió en els darrers minuts, però tampoc sense poder generar. I la Rapitenca, que continua ben posada. Un Tona que jo recordo haver vingut a este camp en una promoció d'ascens entre el Tona i l'Amposta. Promoció d'ascens a preferent. El cert és que el Tona en aquella època jo crec que ja iniciava un projecte amb una empresa que s'implicava i ja era un equip que se va dir que seria molt complicat per a l'Amposta, i així va ser, un equipàs autèntic. A l'anada a l'Amposta el resultat va ser 0-2, però amb situacions del Tona per a poder fer algun gol més. I aquí a la tornada no va haver història, perquè als 5 minuts el Tona va fer l'1-0 i després sentenciaria amb dos gols més. 5-0 va ser el global d'aquella eliminatòria en la que insistí jo, el Tona tenia ja un equipàs, iniciava un projecte que ha acabat amb l'equip a la tercera federació, com està actualment, i sent capdavanter lluitant per places de promoció d'ascens. Per tant, estem parlant d'un projecte, el del Tona, que ha fructificat, Manel. Bueno, la veritat és que jo la temporada passada, que vaig veure el partit 2-1 Rapitenca Tona a la Devesa, me va crear bones sensacions aquest Tona, veia que jugava bé, que la tocava, i aquest any es veu que han millorat l'equip, malgrat que mantenen una estructura, uns pilars fonamentals, el porter, que es ve de Peralada i també té cert ofici, i amb 29 anys ui, molt bé, Dan, molt bé, Dan. I aleshores un format a les categories a la base del Saragossa, després teníem a Dan Coll, el número 4, un jugador molt bona planta, molt espigat, que també ha jugat en categories de tercera divisió, no sé si ha tocat la segona B, i després al mig del camp l'Eric Vilanova, el número 6, en el qual és l'escàner d'aquest equip i el que fa gran dels altres, no? És el que aquest dia també va jugar amb el Llagostera i també a segona B i tal. És a dir, que tenen una sèrie de pilars fonamentals i envoltats amb bons jugadors de la zona que li donen aquest dinamisme i, bueno, estan fent una gran campanya i una primera volta molt, molt bona. L'arribada de la Rapitenca amb possibilitats, la llàstima és que Adam ha relliscat, però tenia ja la incorporació de Musa pel costat esquerre, o sigui que ha arribat amb efectius la Rapitenca a camp contrari. Una Rapitenca que està jugant amb Carlos i Samper com a centrals i Patxo de lateral dret, en una posició que ja ve ocupant en les darreres jornades, però no deixa de ser una posició, baix el meu punt de vista, en la que perds una mica el potencial de Patxo, no? que és un jugador que brega moltíssim i que ocupa molt d'espai al centre del camp. Sí, al centre del camp el Patxo feia extraordinari, excel·lent.
Però ja vaig veure que el dia del Reus Redis també vaig ocupar aquesta posició i ho va fer perfecte. Bueno, ell, les ganes i l'ímpetu sempre estan garantitzats, eh? Bueno, tots els jugadors. Ja corne. Favorable al Tona, minut 13 de la primera meitat. Pilota complicat, defensar i més amb el vent, però ha estat bé la rapidenca. Finalment Dan es fa amb l'esfèric i s'ha pogut avortar esta acció a pilota aturada, que amb el vent òbviament s'enverina. El que sí que estic veient és que sembla que el pes del partit el vulgui portar els minuts que portem la rapidenca, sobretot els primers minuts ha estat jugant amb molta empenta i està endarrerint el Tona, malgrat que ho està intentant, però al mig del camp en seguida estan a sobre i no deixen jugar. Bé, partit de moment molt igualat. Sí que és cert, com hem comentat, que la rapidenca l'ha iniciat amb molt d'ímpetu. En els darrers minuts el Tona està tenint més possessió, però ben contrarrestada per la rapidenca, que té les idees clares. Es replega i busca, una vegada recuperar, busca sortir al contraatac. De moment el partit controlat, no han hagut ocasions. A poc a poc va arribant més públic, òbviament a l'altra banda, a la del Sol, Manel, la situació canvia radicalment de la posició en la que estem nosaltres aquí al camp, eh? Som aquí a la ombra, tapats per aquests arbres i tal, doncs pues, clar, no tenim l'escalfor del sol i per tant ens hem de tapar bé. Atenció a la jugada per la dreta, tapa bé Musso, pot sortir a la contra la rapidenca. Carlos Amusa pressiona el Tona, que recupera i provoca un corne. Bueno, ara ho ha intentat per la banda dreta de l'atac del Tona, que està ben intentant només per la seva banda esquerra, però ho està ben taponant bé el Patxo, i ara ho estan provant per aquesta banda dreta, que Musa també ha sabut tallar i controlar la situació. El corner que ja s'ha executat. L'àrbitre, que dubta, finalment diu que és pilota per la rapidenca. Hi ha hagut dubtes, eh? Sí. Per despejar. Sí, sí. El pilot ha anat al centre de l'àrea i... Bueno, és que és difícil poder defensar aquestes jugades amb les adversitats del vent. Rapidenca que busca sortir de darrere, Musso ho aconsegueix, té el suport de Carlos, que és qui rep, se la trau de sobre. Titi Belmonte, el nou fitxatge, que ha descarregat, ha aguantat i ha provocat una falta que oxigena a l'equip, que ja permet tindre sortida. Demanem, en tot cas, disculpes, que si pel vent el so no és de la màxima qualitat, però el so d'ambient pues comporta que en alguna ocasió no pugui ser de la qualitat que desitjava. Juga Gerard Verge. Verge, obri, el Verge, que torna a la titularitat, l'obertura a la dreta, la centrada. Ei, llàstima. No hi arriba Adam, però bona acció dels rapidencs. Verge, que torna avui a l'11 inicial, Manel Ramírez. Home, va fer el gol de la victòria contra el Reus Redis, no? Pel afortunat, però... No sé, però bueno, allí va estar, no? I va creure, va anar decidit a treure la falta, i això també implica que moralment al jugador li dona més optimisme i creure més en ell, no? De la qual cosa jo me vaig posar content que fes el gol i que bueno, que continuï així, a veure si avui també mos fa un altre gol, i si no és ell, doncs qualsevol de la Unió Rapidenca. Samper,
Àlex. El que sí que es va sorprendre va ser és la posició de Musa de lateral esquerre. Ja fa setmanes que juga en aquesta posició. Fa jornades, perquè ara amb l'aturada setmanes. El dia del Reus me va agradar perquè sortia i s'atrevia a pujar la pilota. Fent incursions. I aquestes incursions van provocar perill, inclús el primer gol, situacions de gols. Va venir així, sí. Es veu que li falta espai i pujar de darrere li va millor. L'àrbitre no ha sigut la falta, li ha marxat el control, li ha marxat la pilota a Xavier Samper. Després arriba a la divisió, però l'àrbitre no ha considerat que ja havia falta 18 minuts. També m'alegro molt de que Xavi Samper estigui a la Rapitenca, perquè el Valls, precisament contra el Vilanova, va fer un partidat, va anul·lar completament el millor home del Vilanova, l'Òscar García, un jugadoràs, i em va agradar moltíssim i bueno, el fet de que retornés i jugués a la Rapitenca, doncs, i, bueno, un de la casa i jugant, pues, bueno, és el que més agrada, no? Servei des de la cantonada. Ja vam comentar que són pilotes enverinades, difícils de contrarrestar. Segueix el Tona per l'esquerra. De vigilar aquestes jugades de pilota aturada. Bueno, és molt difícil, les pilotes arriben però amb una força complicades de contrarrestar. I més avui que fa vent, eh? Per això, exactament. Que fa vent, eh? A més, veiem les banderoles, veig que el vent bufa de la banda esquerra que tenim aquí al fons, de l'atac del Tona, cap a la dreta. De l'atac del Tona. Ja hem mencionat que també era un partit que la primera part podia ser complicat, sobretot el primer temps. Després de dues setmanes de descans, tornada a l'activitat, una tercera federació que per la selecció catalana amateur també va descansar el cap de setmana del 9 i 10 de desembre, o sigui que en 6 caps de setmana se n'han jugat 2, i això, Manel, òbviament pot afectar, és evident, i sobretot a la primera part, eh? Home, i tant. I a més, amb unes festes com el Nadal, on dia sí, dia no, hi ha tiberis i celebracions. Per tant, el fet de retornar, pues a vegades costa. Però bueno, la Rapitenca l'he vist bé. Eh? Sí, està bé. No l'he vist adormida, l'he vist amb ganes. De moment bé. I ben posicionada, i l'única cosa, si de cas, és corregir una miqueta la pilota aturada, però bueno, aquest ventet també imprimeix una certa força a la pilota que dificulta la... Bé, i a més la Rapitenca està controlant el partit, sí. No la pilota, però sí el partit. Ara ha tingut una arribada i l'acció de Titi Belmonte, molt interessant, pràcticament línia de fons, la seva centrada tensionada, ha propiciat el córner favorable a la Unió Esportiva Rapitenca. Veiem a Musa i Verge prop del banderí de córner. Sembla que serà Musa a cama canviada qui efectuarà el servei des de la cantonada. Torna al futbol i Canal Terres de l'Ebre i Canal T24 al costat dels nostres equips, com sempre, avui a Tona, seguint a la Unió Esportiva Rapitenca en este partit importantíssim, primer de l'any, com ja hem comentat, però importantíssim per als rapitencs per a continuar sumant i tenir opcions de permanència quan mancaran dues jornades per al final de la primera volta. Ja hem explicat les novetats de la plantilla, el debut de Titi Belmonte. Pues bueno, aviam si d'aquesta jugada també traiem quelcom de profit. Musa. I que millor que seria inaugurar el marcador. Musa. La trau, la defensa local, a la tercera sortida, la contra. Molt bé, molt bé. Sí, està atent en la vigilància Samper, Javier Samper. Sí. Com a mínim ha evitat una contra que podia ser molt perillosa. Hem de considerar també que el màxim golejador del Tona no està disponible. No està disponible, i segons comentaris de l'afició del Tona,
no sabem si podrà retornar a jugar per una lesió a l'espatlla. Bueno, li desitgem el millor i clar, ens agrada el futbol i sempre volem que els jugadors puguin fer el que més els agrada, jugar a futbol, aviam si es pot recuperar. Pèrdua de la Rapitenca, que provisa una contra del Tona. S'organitza ja el conjunt Rapitenc, que pot evitar l'acció del Tona. Torna la càrrega de l'equip usonenc. Samper, Musa, que posa el cos. I ja falta, segons indica l'àrbitre de la confrontació, falta favorable a la Rapitenca, que després de pèrdua s'ha hagut de rectificar. I ha pogut evitar l'acció del conjunt osonenc. Anticipació de Carlos. Alex Amper, Adam, continua insistint la Rapitenca per l'esquerra, atenció, la combinació, era bona la intenció de Gerard Berger, però no ha acabat d'entendre's de poder-se associar amb Alex Amper. Fora de banda favorable al Tona. De banda que ya se ha ejecutado, recupera Samper. El ben está incrementando, Manel. Cada vez que pasen los minutos fa más ben, Sí, sí. Hasta el record, ¿no? Que fa más ben, Manel. Sí, fa más ben y la sensación de fred aumenta. Vull dir que sort que anem ben tapat, però bueno, això no vol dir que no notem, Ojo! Atenció a la pilota que li queda. Ostres! Quina ocasió! Quina ocasió ha tingut Iti Belmonte, el debutant avui amb la Rapitenca, que felicita al porter, a Aroca. Ocasió claríssima per a la Rapitenca. Li ha deixat mort el defensa. Minut 25, primera part, ocasió, Manel, molt clara, Sí, sí, ha sigut el defensa que ha anat a rebutjar i li ha passat per sota tocant-la i li ha deixat morta, clara, davant del porter, per a Iti Belmonte. Ha fet una aturada esplèndida. Però bueno, Titi estava allà i l'ha tingut i bueno, a veure... Sí, sí, parlaríem de l'ocasió més clara del que portem de la confrontació. Ocasió claríssima per la Rapitenca. Cal dir que no era fàcil, i més amb el vent, no era fàcil fer el control. Titi Belmonte, el debutant, que ha fet el control, després ha telegrafiat potser massa, no?, que buscava el pal llarg. Ha faltat un pelet més de velocitat en l'execució, però en qualsevol cas, molt bona ocasió per a este jugador que avui disputa els primers minuts amb la Rapitenca. És novetat en el mercat hivernal. N'hi haurà més, estan previstes per apuntalar la plantilla. Aquesta setmana també ha tingut la baixa de Lolo, jugador que en el darrer partit de l'any passat va marcar a la... De Beja va marcar un gran gol, per cert. Falta que xiula l'àrbitre, esta ocasió que ha esperonat a la Rapitenca, que se la veu molt ben posada sobre el terreny de joc, Manel, el Rapitenc de Vilanova. Sí, sí, la Rapitenca, la veritat és que no es nota per a res la diferència de la posició general ni la diferència de punts. És a dir, està jugant de tu a tu i encara diria que bueno, per ocasions clares, la Rapitenca està guanyant, no? Si juguéssim amb això dels punts, però bueno, el que valen són els gols, jugues bé, jugues malament, o jugues com juguis, no? Per tant, s'han de ficar. Vinga, i cap endins, vinga, a continuar. Ara l'àrbitre que s'ha liat, donava la llei de l'avantatge, però clar, ells donava la llei de l'avantatge senyalant cap al camp Rapitenc. I qui tenia la pilota era la Rapitenca, que encara la té, Musa que canvia, pilota a la frontal, bona combinació, atenció al 3! Ui! Quina molt bona jugada per dins i molt bona
la execució de Airán. Sí, sí, ha sigut una jugada entre Titi i Airán. Pim pam pim pam, i li ha deixat aquí al balcó de l'àrea, i un xut esplèndid i una aturada una vegada més del gran porter. Sensacional, sensacional la jugada per dins. I ha portat dues aturades molt bones, El tret d'Airam, sí, amb molt bona intenció, el porter del Tona, que ha tornat a lluir-se i han portat dues. I ara les rematades de Xavi Samper, incorporat a l'atac, incorporat en esta jugada, en esta acció, pilota aturada. Dues ocasions molt clares del Tona, només podem destacar dues accions a pilota aturada, dos corners, i un d'ells que ha suposat... Sí, aproximacions dubtes, perilloses, però... pilota aturada als corners, amb dubtes a la despejar, però clares, clares com el de Rapitenca, sobretot la de Titi Belmonte, no, aquestes són de la Rapitenca, i bueno, a continuar així, i a veure si sí. Entra. A més, la Rapitenca té clar el pla de partit, té el rival ben estudiat. En aquest sentit, Jordi treballa molt bé, estudia molt bé els rivals. Al mig del camp no deixa pensar, però ojo a l'Eric Vilanova, que fixa-t'hi quin passe que ha donat, i sort que s'ha entrebancat el davanter. El que deia... Només la toca i ja sap a qui ha d'anar. Que la Rapitenca té el pla de partit... Vull dir que... ben estudiat, no deixa sortir el Tona de darrere, en iniciació de joc. El Tona ha de buscar trencar línies, ser més directe, i això propicia que de moment la Rapitenca tingui el partit controlat, amb possibilitats fins i tot, però com bé diu Manel, no es pot refiar, perquè el Tona té jugadors amb molt de potencial, com demostra la seva classificació. Sí, sí, s'ha d'anar molt en compte, perquè ells estan jugant una miqueta enrere, la Rapitenca ha avançat línies, i l'Eric Vilanova aquest només la té, ja sap que l'ha de tirar a l'espai i agafar l'esquena dels defensors de la Rapitenca, i els davanters surten com a bales. Vull dir que hem d'anar en compte amb això. A la pilota profunda, no hi ha entesa entre Aroca i un dels centrals locals, es demana falta, l'àrbitre, que de moment està sent permissiu en aquesta mena de jugades, no la xiula, i pilota per al Tona. Però últims minuts, des que la Rapitenca ha tingut les dues ocasions molt clares, per cert, sobretot una, veiem el Tona amb dificultats, i la Rapitenca que està creixent en la confrontació. Manel Ramírez. Sí, està creixent, però anem en compte, perquè a la primera part, a partir dels minuts, al minut 30 de joc, és quan estadísticament comença a fer més gols el Tona, en aquesta primera part. Igual dic també de la Rapitenca, tenen unes estadístiques molt semblants. Són moments a tenir en compte, perquè a vegades ens animem, perdem la posició o perdem la pilota enmig del camp, i això són jugades de perill. Més val que les errades siguin d'ell, i a veure si la tenim. Però ara arribem en uns moments on l'efectivitat de cara als tres pals, els dos equips augmenta en aquest moment. Però les sensacions que... Entenc el plantejament de Manel, però les sensacions que fa el partit a hores d'ara és que la Rapitenca el té controlat, i que està ben posicionat l'equip de Jordi Martín, està ben posicionat sobre el terreny de joc, i no està tenint angúnia, és tot el contrari, està disposant de més possessió en els últims minuts d'este primer temps, en el que els rapitencs han avisat amb dues ocasions molt clares. Veiem a Patxo incorporat. No, la Rapitenca està jugant bé aquest partit, les ha tingut, i ben posicionats, no deixa jugar, no els deixa jugar, i esperem, bueno, esperem a veure com acaba això, i les sensacions de moment són bones. Sí, sensacions molt bones, però queda molt l'atenció a la jugada. Belmonte una altra vegada, la central des de la dreta, de Barragán, pilota a les mans de Roca, però nova situació per al conjunt rapitenc. Nova arribada, en este cas pel costat dret,
un Belmonte que descarrega, eh? A més de l'ocasió que ha tingut, és un jugador que de moment està aportant, perquè descarrega, permet l'arribada de Companys, s'anticipa a la Samper, són moments de la Rabirenca que s'està imposant totalment en tots els aspectes. Malgrat això, la recupera el Tona. Està fent un partidàs, Javi Samper. Sí, està avui la està veritat. Totes bandes, bueno, està, és un jugador molt regular, però avui se'l veu a més un punt més que la resta. Sí, està empenyent cap endavant a l'equip, vull dir, de totes bandes. Sí, físicament. I a més, Titi Belmonte, que m'està agradant, en aquest primer partit i els primers minuts, és que està fixant els centrals correcte. Cap enrere, és a dir, això fa que aquesta línia estigui més enrere i no endavant, i els centrals no la puguin jugar ni treure la pilota, és a dir, això és molt important. A vegades treus un jugador, un davanter centre o un cert davanter que està creant perill, i veus com avancen les línies, apreten més endavant, i això fa que el Tona tingui fixats els centrals cap enrere i li falten aquest empenta, no? I això és bo, el Tinti Belmonte. Molt bé això. Sí, de moment ja hem comentat que el jugador debutant està aportant, a més ha gaudit d'una ocasió claríssima per a fer el 0-1. Juguen al Tona, que no s'ha trobat còmode en el que portem de primer temps. Un equip que busca associar els seus jugadors, associar passades, però que avui fins ara no es troba gens còmode, i és que i la Rabirenca està fent un molt bon partit. Sí. Pilota enrere, no pot controlar Carlos. Tanque li torna la pilota al central, baixa Iran a rebre. D'esta manera els centrecampistes del Tona que han de sortir. Iran, que juga per dins. Belmonte no hi arribarà la pilota, el davanter rapitenc, i recupera l'equip osonenc, recupera el Tona. Primer partit de l'any. Primer partit de l'any a la tercera federació, primer partit de l'any pel que fa als nostres equips, la territorial, la regional, que encara té un cap de setmana de descans. Primer cap de setmana, com dèiem, de futbol oficial del 2004, i primer partit de Canal Terres de l'Ebre i de Canal T24. Excursió avui a Tona per seguir l'equip ebrenc, que avui ja inicia la competició, la Unió Esportiva Rapitenc. Aquí estem amb Manel Ramírez, del Rapitenc de Vilanova, també un fidel seguidor del Vilanova, un equip que porta també el seu cor i que serà el proper rival del Tortosa Ebre diumenge vinent al Municipal Josep Otero. Un Vilanova que arribarà a este partit per enfrontar-se a l'equip de Balart, arribarà com a líder i aspirant a l'ascens, Ramírez. Bueno, Vilanova ja d'inici ja van dir que el seu objectiu és l'ascens, és pujar a la Lliga Elit. Per tant, de moment allí està com a primer, i primer en solitari, i bueno, allí el Josep Otero intentarem ser-hi el diumenge, i esperem que guanyis 3 punts, i a més, a falta de 2 partits per acabar la primera volta, pues, també sigui campió d'hivern, no? Michel? Bueno, a veure, jo m'alegro dels teus desitjos, però espero que no sigui així. Que jo espero que no sigui així. Ah, espero que no sigui així. Bueno, però pot ser campió d'hivern igualment, però jo espero que guanyi els 6 punts, Bueno, és normal, vius a Vilanova, tot i que ets rapidenc 100%, però també el Vilanova ocupa molta part del teu cor, Quan ara juga la rapidenca, hi ha falta que assenyala l'àrbitre, falta que permet a l'equip oxigenar-se. Bueno, i el que comentàvem d'un Vilanova que és líder i que té un molt bon equip i està confeccionat per pujar en una primera catalana que de moment està molt igualada. Sí, el que passa que també hem de dir que és una primera catalana diferent per la creació de la nova
Lliga Eli. És una segona catalana ampliada. Vale. I a més, bueno, si mirem, veiem que per a poder crear una lliga nova, superior a la primera catalana, és a dir, allargues més a l'hora de voler arribar a tercera nacional o tercera Real Federació Espanyola de Futbol, i aleshores per això gairebé la meitat dels equips que conformen el grup 3 de la primera catalana, bueno, i els altres també, són equips que han pujat aquest any de segona a primera catalana. Clar, Vilanova, en certa manera, per la ciutat que és, per la situació, per l'afició, etc., doncs li correspon estar almenys a la Lliga Elit, no? Per no dir a tercera divisió. Però bueno, s'està treballant, és un nou projecte i se juga amb il·lusió i que sigui el millor possible i a veure si s'aconsegueix. El Tortosebre a hores d'ara és cinquè. Un rival que serà molt complicat per al líder. Tot i que un Tortosa que ja tindrà la baixa de Cuenca i que ja sabem que disposarà de baixes durant el campionat, ja ha avançat a la segona volta. Però un rival que a casa s'està mostrant, la veritat és que molt competitiu. Quan ja està a falta, l'àrbitre diu que no. Ull amb això. Les transicions poden ser perilloses perquè quan la Rabenca està còmode, però una pèrdua pot suposar esta acció, una contra... Molt bé, Javi. Javier. Si sa mare sent que li diu Javi, vindrà i ens dirà que bueno, no és així. Bueno, pues... Javier Samper. Sa mare, que per cert, hem saludat abans del partit. No hi ha problema. I la jugada, atenció, el tret, corne. Bona arribada de la Rapitenca, que segueix ben posada l'acció... L'equip rapidenc no està escatimant una vegada més amb esforços i ho està donant tot, i aviam. Bueno, tenim també ara una fase... Molt bon partit està fent la primera part. El vent ara no és tan intens com durant l'inici del partit, sobretot ha hagut una fase del minut 15 al 30, jo diria que complicada pel vent, però la Rapitenca que s'hi està adaptant i que té el partit controlat i a més ha gaudit de les oportunitats més clares. Anem al corne, Musa, a les mans d'Aroca, un porteràs, Aroca. Sí, aquest ve del Perelada, però... Atenció a més al llançament i ara... Ui. Bueno, el que és el futbol, no? El que és el futbol. El que és el futbol, parlem d'una Rapitenca còmode sobre el terreny de joc, que té, juga camp contrari, té accés, un corne favorable a la Rapitenca. Aroca, que parlem que és un gran porter, atura i la seva pilotada a l'esquena comporta la millor ocasió per al Tona en estos minuts disputats de la confrontació. Manel, és així el futbol, i tu ho venies alertant, Bueno, el futbol, pues, a vegades jugues molt bé, te mereixes guanyar, no mereixes perdre, i té aquestes coses. Hi ha una situació, un moment, i bueno, llavors entra i has de remar al màxim si tens temps. La pilota per a Belmonte, no, hi arriba el davanter, estava ben ficada, la pilota per Patxo. I que consti que els... Ha hagut un retoc tàctic, que tu no has observat, Manel. Veiem a Patxo en la seva posició natural i Samper, Samper, que ha passat de lateral dret, sí. Sí, ara estan cobrint pel mig, però anem en compte... Bueno, però si és que partit s'ha de jugar, Manel, si anéssim en compte no sortiríem de l'àrea. Per tant, s'han d'assumir a vegades riscos. Coco, aquest 6, que em fa por. Falta, n'han hagut diverses d'este tipus que no han estat xiulades. De fet, Verge li està dient a l'àrbitre que n'ha hagut una anterior, però aquesta sí que l'ha xiulada. Ojo, aquest vent.
Sí, sí, pot ser... Pot ser perillós el tret, Manel, pel vent sobretot. Pot ser perillós perquè tot i que la falta és de molt lluny, es pot arribar a complicar, Esperem que no sigui així, perquè estem en uns minuts fatídics. Estem arribant al 43 de la primera part i la Rapellenca ha fet una molt bona primera part i no mereixeria arribar al descans amb un resultat advers. Més bé al contrari, jo crec que per les ocasions mereixeria haver-se avançat el marcador, tot i que el Tona, amb una pilotada del seu porter a l'espai, ha gaudit de la ocasió més clara del primer temps. Atenció al llançament. Pilota... Fora! Que va fora, sí. Va fora, Manel, anat fora. Però està clar, el llançament ha estat de Guillem. Guillem Escarravil. Sí, aquest jugador ja estava la temporada passada i també es va enfrontar a la Rapellenca. Sí, recordo la Rapellenca aquí que va veure un correctiu fort, 4-0. Sí. No sé si no va ser el darrer partit de Beto, amb la Rapellenca. No t'ho sé dir. Però jo no sé, eh? Aquest és un dels golejadors del Tona, també, es veu. Me penso que porta dos o tres gols, el Salarric aquest. Ara, de totes formes, Patxo ha tornat a passar a banda dreta i Samper recupera la seva posició a l'eix central. Estem parlant de permutes, Manel. Com? Que Patxo ha tornat a la dreta, sí. I Samper ha tornat al centre del camp. Són permutes, això. Sí, sí. Van ajustant la situació. Clar. Aviam com s'està millor. Pilota pel costat dret, atenció. Molt bé, Musa. Ui. El jugador del Tona no estanca, coincidir... Aconsegueix per arribar a línia de fons, pràcticament fins la cuina. És el cas de Pol Fernández, bon jugador. I ha tret un corne. Corne que es produeix ja al 45 del primer temps, Manel. És importantíssim contrarrestar este corner. S'ha de ser contundent, i la pilota fora ràpid. Pot ser la darrera jugada de la primera meitat. Pràcticament no han hagut interrupcions. Molts de moviments dins l'àrea entre els jugadors, sí, molt. Empenyent-se, molts jugadors. Bloquejant-se. L'àrbitre que adverteix, sí. Que està seguint els moviments que hi ha dintre de l'àrea. Bé, adverteix el jugador rapidenc, a Carlos. Xiula el col·legiat, el corne que és... Toca el sol, enlluerna. Pilota... Molt bé. Ben defensada per... Titi Belmonte ha despejat. Sí. Molt bé. Treball defensiu de Belmonte, sí, el sí. Debutant avui, i de Musa quan l'àrbitre xiula al final de la primera meitat. Ja han dit que podia ser l'última jugada i així ho ha estat. S'arriba amb el 0-0, Manel, amb bones sensacions per part de la Rapitenca. Pues la veritat és que sí, des del xiulet inicial fins al xiulet del final de la primera part. No s'ha notat en cap moment la diferència de punts entre un equip i l'altre. Encara diria que la Rapitenca semblava que estés per sobre del Tona. I amb ocasions molt clares, amb dues ocasions molt clares, i també hem de dir que ells han tingut aquell globus que menys mal que també ha sortit fora. Però Piti Belmonte l'ha tingut claríssima també, i esperem que la segona part aquestes ocasions se tornen a repetir per part de la Rapitenca i que puguin entrar la pilota entre els tres pals. Això seria un bon símptoma. Primera part igualada amb una Rapitenca que ha estat força bé i que ha gaudit per moments de la primera part, ha gaudit del domini, ha jugat a camp contrari i ha tingut dues ocasions molt clares, sobretot la de Belmonte, el jugador debutant. El Tona ha tingut la seva ja als darrers instants del primer temps amb una pilotada del seu porter que ha sorprès a la defensa visitant esplovolada perquè l'equip havia de reorganitzar-se després d'un corner favorable al conjunt de la Rapitenca. Anem a
Anem a fer una aturada, Manel, anem a fer una aturada, Manel Ramírez, el rapitenc de Vilanova, que ens ajuda en les transmissions. Jo Manel. Destacaria el Titi Belmonte, com ha fet endarrerir a la defensa del local, sobretot els centrals, tenint-los a ratlla, i l'altra cosa és al mig del camp no deixant jugar ni crear ni pensar al Tona. A partir d'aquí, pues, endavant. Manel, anem a fer una pausa, anem a fer una pausa, continuarem tot seguit amb la narració de la segona part des del municipal de Tona, primer partit de l'any nou per a Canal Terres de l'Ebre i Canal T24. Tot just per a l'inici de la segona meitat, hi ha un canvi, la rapidenca ha entrat Forés, Àlex Forés, el capità, al lloc d'Adams, si no m'equivoco, crec que no. La substitució per Parra, rapidenca, per a la segona meitat, hem comentat que la primera, Manel Ramírez, ha acabat la primera part amb bones sensacions, esperem que també pugui ser la segona, tot i que estic convençut que esta segona part del Tona farà un pas avant, Bueno, de moment està per veure, però sí, sí, mira, la primera jugada. Primera jugada, ocasió ja del Tona, l'ha evitat Dan. Bona temporada la que està fent Dan. Molt bé, quina, molt bé. Quina intervenció que evita el gol. Si abans el porter del Tona ha fet una gran intervenció, el Dan ha fet una altra extraordinària, on el davanter ha rebut una pilota a l'espai i s'ha trobat també davant del... Bueno, però en 30 segons de la segona part hem vist el Tona tenir pilota, saber-la circular, buscar l'espai, trobar-lo i crear l'ocasió clara. Ja t'he dit que farà un pas el Tona, farà un pas avant aquesta segona meitat i de moment en el primer minut així ho ha demostrat. Cal tenir en compte que l'inici de la segona part la rapidenca ha de contrarrestar els intents del Tona, que com era d'esperar sortirà o ha sortit en tromba. Manel, és així, Sí, sí, bueno, mira, el temps que portem ja porta dues ocasions. Vale, i a més li està donant rapidesa a la pilota, Exacte, exacte, circulació més ràpida. Sí. I la rapidenca que haurà de patir, haurà de patir estos primers minuts de la segona part, en què el Tona pues està fent circular la pilota amb més velocitat, està creant arribades a l'àrea visitant. Sí, sí, han pegat un pas endavant important, però només començar. El tret. Tres pilotes ja cap a la línia de fons de la rapidenca. Bé, el tret de Toni, afortunadament per la rapidenca, que ha anat desviat per sobre de la porteria. I Dan, què farà el servei? Dan, que s'agafa el seu temps perquè necessitem ara que el partit es calmi una mica, sobretot la sortida del Tona, s'ha de frenar la sortida de... Hem de matar aquesta força del Tona d'inici i posar les banderilles perquè el Tona s'apassiu. Bé, ara està sent dominador, a més amb bon joc. Obertura banda dreta, Manel, atenció, que l'obertura banda dreta pot ser perillosa. L'acció, Musa, que rectifica bé, i corne favorable al Tona. És la seva porteria, és la porteria del Tona. És com es pot comprovar, està tot el públic. És la porteria que coincideix amb l'entrada i la sortida a les instal·lacions esportives municipals de Tona. I el corne, mentre veiem jugadors locals fent exercicis d'escalfament, Nil, un dels golejadors del Tona, Nil, que trau en curt. Atenció a la jugada, Verge, que surt a pressionar, la pilota penjada, ve Carlos amb el cap, torna a insistir a la carga. Anem en compte que el central del Tona, el Dan Coll, que és molt espigat, no ha tornat. Val, val, val.
Bé, s'ha de tranquil·litzar, s'ha de tranquil·litzar aquest partit ara, eh? La pilota a les mans de Dan. Sí, bueno, era d'esperar que el Tona sortiria amb molta més intensitat, molta més energia. S'ha de fer recular. Associant els seus jugadors i tenint pilota, recuperant-la com està passant ara també, recuperant-la amb rapidesa. No oblidem que el Tona és un dels primers classificats. Amb aspiracions de poder seguir fent història jugant play-off d'ascens a la segona federació. De moment està ben situat l'equip osonenc, que a casa ha sumat 13 punts de 21 possibles. Fora n'ha sumat 11, també de 21, en 14 jornades disputades fins al moment. La darrera referència aquí a casa complicada, perquè el Tona va perdre 0-5. Te va sorprendre aquell resultat, Manel? Sí que era contra el líder, contra l'Olot, però... Bueno, és que l'Hospitalet i el Tona sempre que tinguin estiguin a una altra lliga, no? L'Hospitalet i l'Olot. L'Hospitalet i l'Olot, perdona. I aleshores resulta que clar, vull dir, haver guanyat amb aquest equip o empatat o tal, hagués dit encara més del Tona, que està fent una gran campanya, i però clar, aquests dos són d'un altre nivell, són d'un altre nivell. Per tant, ara, l'altra cosa és que te'n marquin 5 a casa, això pues, bueno, és una altra història. Però també hi ha les acaballes de festes, a la proximitat de Nadal i tal, doncs el Lota millor volia fer els deures i no tenir sorpreses i bueno. Bueno, és un resultat que va ser molt contundent. També tenia moltes baixes el Tona, aquell partit. 0-5 va guanyar. També tenia moltes baixes. L'Olot en el partit anterior del Tona, aquí al seu municipal. El Campallo no jugava. Atenció a la pilota que recupera. Està patint la ràpid encara. Com... Penso que hi havia 3 o 4 baixes. Sí, i... baixes significatives. Per al Tona, que insistim, ara, esta segona part, ha reaccionat, està sent l'equip més previsible, no? I està recuperant amb molta rapidesa i està generant la repetenca que està patint. Sí, ara té molta profunditat en aquests minuts. La repetenca ha de contrarrestar aquesta situació al màxim, vull dir, s'estan multiplicant les ocasions. Sí, són diverses arribades en este segon temps. Esta darrera, després del córner, la rematada, ha hagut una acció embolicada. Han sortit amb molta empenta, eh? M'agradaria destacar l'estat del terreny de joc, I ja a l'hivern que estem, però hi ha una empresa molt, molt coneguda, de... L'àrbitre no ha xiulat la falta, el jugador del Tona aquesta terra. Atenció a la pilota per a Belmonte, no podrà arribar-hi finalment. El jugador del Tona que ha quedat a terra. Sí, el que comentava, terreny de joc de gespa natural, està en molt bones condicions. I no s'aixeca, eh? No s'aixeca. Hi ha una empresa que es diu Garden Tona, que és la que cuida la gespa del Camp Nou, Bueno, quan el Camp Nou... Això són paraules majors, eh? Clar. Ara el Camp Nou ja sabem que estan obres, però Garden Tona és l'empresa que se n'ha encarregat del manteniment, i tinc entès que també se'n cuida del manteniment d'aquí, del camp del Tona, lògicament, del seu poble. Bueno, i també te diré que segons els comentaris que m'han fet els aficionats d'aquí, aquest equip en el qual tu has dit abans que porta 4 o 5 anys que han fet un projecte i que va a més, també hi ha un recolzament econòmic d'una empresa Benito. Una empresa que es dedica a l'equipament mobiliari urbà, que és Benito, que no sé si heu vist els bancs a diferents passejos, parcs, faroles, fanals, enlluernat, sí, que és d'allòs que es diu Benito, que precisament la fàbrica està a Manlleu, però resideixen a Tona. La targeta per Pau, sí, a més Benito es pot observar, és el patrocinador, les samarretes del Tona, podem comprovar-ho.
quan s'ha produït aquesta amonestació per la falta de Pau Moret en la rapidenca, li va de perles esta aturada, i li va molt bé per poder aturar el partit després de l'impuls inicial, sí, d'esta, sí, represa del Tona. A la rapidenca li va molt bé esta aturada. Sí, sí, apaciguar l'empenta de l'equip local i tranquil·litzar la situació. Llançament de Musa, pilota, atenció, molt enroscada. Ui, també l'ha tingut, Molt, l'ha tingut I Patxo. I qui no? L'ha tingut Patxo, quasi un... Aquestes pilotes se van enverinant, ho hem dit a la primera part també, i no ha estat una excepció ara. El llançament de Musa i la molt bona arribada de Patxo, un pèl forçat, això sí, però ha estat a punt. Patxo de marcar el 0-1. I anirà bé la rapidenca aquesta aproximació, aquesta ocasió, per equilibrar este segon temps en el que el Tona ha començat a molta embranzida. Ara la rapidenca el que ha d'intentar és tenir alguna cosa més de possessió i poder d'esta forma evitar els atacs del conjunt local, que ara torna a insistir. Atenció a la pilota, a la frontal, el rebot. Ui. La jugada per l'esquerra, ja. Continua insistint el Tona, la centrada, vale. Pilota al segon pal, ajuda Gerard Verge. Serà el llançament de banda favorable al Tona. Veiem que Patxo ha tornat a recuperar posició al centre del camp. Atenció a l'acció per la dreta, la centrada, la trau Musa, aixicant la rapidenca. El Tona, que torna a la càrrega, ha passat Àlex Forés, el capità, esta segona part, que s'ha incorporat al partit, ha passat al lateral dret, i Patxo, que durant el primer temps ja feia permutes, Patxo ocupa l'eix central amb Samper, l'eix Samper. I estan intentant entrar per la banda dreta, per la banda de Musa. Sí. Bueno, han creat superioritat numèrica, a veure allí. Intenten obrir el pels extrems, una vegada i altra, Pilota ara pel centre, l'obertura pel costat dret, atenció, van que basculant, tanca Musa, pilota als núvols, sí. Afortunadament, sí. Pilota als núvols, però estem veient la millor versió del Tona en esta segona part. Una rapidenca que amb els retocs tàctics jo penso que s'ha buscat que no li cree el Tona superioritat al centre del camp, i el que passa que ara el Tona està desbordant per una banda, per l'altra, més que per dins, està fent-ho per fora. A més, està basculant cap a una banda i cap a l'altra, vull dir, ho estan intentant una vegada i l'altra, A més, estan donant rapidesa a la pilota i reculant a la rapidenca. Aviam si se desempallega d'aquesta pressió i fa recular a l'equip local. Serà servei de banda favorable a la rapidenca, Àlex Forés. Bueno, la segona part, l'oxigenació de l'equip serà important, Perquè la primera part ha hagut un desgast físic impressionant. La té Patxo. Patxo per a Samper. Musa, que s'incorpora. Mirant, molt bé. Però molt bé, Musa. Molt bé. Verge. Pilota per a Samper. Posició ofensiva, situació ofensiva. Serà el servei de porteria favorable al Tona. Minut 13 de la primera, de la segona part, perdó. Samper, que s'impulsa. Pilota enrere de Barragán, Pere, Carlos avant, Dan, que desplaça, pilota directament fora. Calmat el vent esta segona part, No en fa tanta, no. Ha baixat. I al parar el vent, estem millor. Estem millor, Manel. Com? Que esta segona part, al parar el vent, estem millor, que no passem tan malament com sí, a la primera. Bueno, la sensació de fred ha baixat. Aquest airet constant se té glaçant en les orelles,
No, no, que vaig ben tapat jo. Pacho, Verge. No hi ha contra de la repiten que sí del Tona. Atenció a la jugada, atenció, atenció, atenció. Gol! Es veia venir, es veia venir. El gol ha estat de Pol Fernández. La jugada havia recuperat la Rapitenca, havia recuperat, però no ha tingut possibilitat de sortida i la pèrdua per part del Tona, la seva recuperació ha propiciat una acció en superioritat numèrica i el Tona que marca l'1-0 al 14 de la segona part. Bueno, toca remar, empenya i encara falta, encara hi ha temps per a poder equilibrar el resultat. Vinga, hem de ser optimistes. Bueno, que està clar que el segon temps el Tona ha sortit molt més. Bueno, esperem. Molt més posat, ha sortit molt més bé. Sent el que s'espera d'un equip capdavanter com el Tona, no? Bueno, esperem que aquest gol també faci revifar la Rapitenca i pugui igualar el resultat. I bueno, encara falta, eh? Sí, queda molt per davant. Quan es produeix un canvi, marxa Pius Kerr, el jugador número 11, i al seu lloc el 24, Arnau Prat. Canvi, per tant, a les files del conjunt de l'Osona, amb el cap Carlos, torna a insistir el Tona, que després d'una primera part en què diria que fins i tot ha estat sotmès per la Rapitenca en diverses fases. La Rapitenca, que ha tingut el primer temps dues ocasions molt molt clares per avançar-se en el marcador, aquesta segona part hem vist un altre, estem veient un altre Tona. No. Ara la sortida, falta de Dan, atenció perquè l'àrbitre, bueno, li mostra la groga, afortunadament. Li mostra la groga, ha hagut un malentès, ara és una fase, sí, de dubtes, una... la Rapitenca acaba de rebre un gol, està passant per una fase de dubtes i una indecisió que entre Samper i Dan, que ha propiciat la falta de Dan i hagués pogut ser fins i tot vermella, eh? Bueno, ha sigut groga. I bueno, esperem que rectifiquen i bueno, no hi hagin més indecisions i hem de confiar. Hem de seguir confiant i apujant a l'equip i creient en l'equip. Vinga, endavant. La falta que l'àrbitre, sobretot que no decaiguin i que sobretot que creguin en ells, tocat, i que no era una... els hi ha afectat, perquè han fet una molt bona primera part i aquesta indecisió, però que creguin, que moralment no baixin la guàrdia. Aquesta darrera jugada era una ocasió manifesta de gol, que la falta de Dan ha evitat una ocasió manifesta de gol. Jo penso que per molt que era fora de l'àrea, estava molt lluny de la porteria, però no hi havia ningú, o sigui que no hi havia pràcticament oposició. Bé, decisió en tot cas de l'àrbitre, que jo penso que a la Rapitenca beneficia moltíssim, perquè ara si s'hagués quedat en 10, sí que les adversitats haguessin estat múltiples per al conjunt en Rapitenc, que no obstant segueix viu en la confrontació. Arriben els 18 de la segona part. Atenció a la falta. Atenció a la falta. El llançament. Ui, el travesser, eh? Ha llepat el travesser. Sí, sí, per la part de fora, però a través. Ha llepat el travesser, per la part exterior. L'ha tocat, eh? 18 i mitja del segon temps. Canal Terres de l'Ebre i Canal T24. Al costat dels nostres equips, primera jornada de l'any 2024 pel que fa a la tercera la tercera federació, i aquí tenim a la Rapitenca, la tercera federació. Avui torna la competició i per això estem a Terres Osonenques, estem transmetent el partit des del municipal de
Tona. Atenció al córner, que Belmonte, el jugador que debuta avui amb la rapidenca i que ha tingut una gran ocasió el primer temps, ha provocat Gerard Verge, que marca acció d'estratègia, la pilota al primer pal, i ara novament córner favorable a la rapidenca. I avui, com comentàvem, al Municipal de Tona i el programa Minut 91 d'este dilluns, que l'ocuparà la transmissió d'este partit, que ja podeu veure en diumenge, i també demà dilluns, l'horari habitual de Minut 91 a Canal Terres de l'Ebre, a les 9:30 de la nit, pues es podrà seguir esta... Ui! Esta transmissió, el llançament de Musa enverinat. També ha tocat el travesser. Sí, ha llepat el travesser per la part de dalt. I ocasió per la rapidenca, una acció pilota aturada. Musa, que ha fet el llançament. Bueno, i l'esfèric que ha llepat el pal, com hem comentat. Aviam si ara la rapidenca empeny més i fa recular en aquest Tona i vinga, s'ha de creure. Bueno, ja hem comentat en la primera part, s'ha de creure. Anivellada, jo diria que la rapidenca ha estat millor que el Tona en el còmput del primer temps. A més, les dues ocasions més clares han sigut per la rapidenca, principalment una del debutant de Belmonte, jugador que aquí veiem el número 9 de la rapidenca. Però la segona, l'equip del Tona, que ha sortit amb molta empenta, molta embranzida, molt intens, associant els seus jugadors i fent combinacions amb més velocitat, que han comportat diverses ocasions, ha generat el Tona en la fase inicial de la segona part, fins que ha arribat l'1-0. Resultat que hi ha el marcador, la rapidenca no obstant, que ha de reaccionar i ho fa a través de Musa que se'n va de dos, Musa que arriba a la frontal, era molt difícil, envoltat d'un núvol de jugadors del Tona. Estem comentant el partit amb Manel Ramírez, el rapidenc, ell és de la Ràpita però viu fa dècades a Vilanova i no és el primer. Ara el Tona està relaxat, s'ha avançat amb el marcador i bueno, està apaciguant el partit i buscant els seus moments. Pilota llarga fora de joc, assenyalat l'assistent. En tot cas, havia arribat Dana a l'esfèric. La rapidenca, pues, és normal, ha d'avançar línies i el Tona, pues, bueno, si veu espai i agafar les esquenes dels defensors de la ràpida, posant una pilota a l'espai, pues, bueno, s'ha d'estar atent, però s'ha d'arriscar. Atenció a la jugada, centrada de Forés, que curta la pilota enrere. La pilota enrere de Barragán. Molt bé, Javier. Sí, Javier està avui bordant, Però el partit pot propiciar aquestes situacions d'anada i tornada. La transició del Tona, l'acció per la dreta. Molt bé, Musa. Sí, bon treball de Musa, impedint la incursió del número 7, Didac Serra, que no ha pogut intervenir tot el que hagués volgut, és principalment pel treball de Musa. No obstant, en els primers 15 minuts d'este segon temps, el Tona ha obert el camp per la dreta, per l'esquerra, ha sabut crear superioritats per fora, i així és com ha tingut les ocasions. Bueno, ara, i ha pogut fer el seu gol. Ara li toca a la rapidenca demostrar el seu poder creatiu per a poder igualar el marcador. Per tant, toca empènyer, obrir per bandes i que la pilota arribi dins l'àrea i aviam si se crea alguna ocasió clara de gol. Pilota per a Toni Sureda. Toni, que té la pressió de Barragán. Se'n pot sortir, amb dificultats, però se n'ha pogut sortir. De moment no veiem. Ara no es precipita, tampoc perden la posició la línia defensiva del Tona. I bueno, quan els extrems d'ells ho intenten una vegada i altra,
Sí, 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 està, ha obert molt el camp, li, sí, li ha, ha buscat tenir molta més amplitud en este segon temps i li ha anat bé perquè per fora ha fet mal el Tona. El partit ara s'ha equilibrat molt, eh? Després de l'1-0 s'ha equilibrat molt. Hem de recordar, i ho hem dit en diverses ocasions, que venim d'una aturada de dos caps de setmana i que en sis caps de setmana s'han jugat dos partits a la Tercera Federació. Tot plegat, però molt que puguis fer una pretemporada express, no es competeix i no és el mateix. És una circumstància que afecta a tots els equips per igual, eh? No estic parlant en general. En tot cas, el Tona que ha aconseguit el seu gol, però ara jo noto que el seu ritme ha baixat moltíssim, eh? Veig jugadors del Tona un pèl inclús cansats, eh? No sé, bueno, si tens aquesta sensació. És que aquesta oxigenació, a la segona part, serà important. Sí que és veritat que la Rapitenca ha fet un canvi només d'inici. No sé si en farà més i per poder fer més arribades cap a la porteria local. Toni, que fa una cursió. Bravo. Però ha topat en Patxo. Patxo que se deixa a Iran. Per Àlex Forés en Patxo. Patxo no pot amb Toni. Toni que recupera. L'àrbitre diu que no avorre. Continua el joc a Iran per a Samper. Falta. Falta i targeta. Falta. Falta i targeta. Indiscutible. Bé, el partit pot tindre esta mena de situacions, atacs del Tona i transicions de la Rapitenca que ha d'aprofitar la seva ocasió quan li arribi, i jo estic segur que li arribarà com a mínim una. Bueno, amb el temps que falta esperem que sí, jo també hi crec en que arribarà no una, sinó arribarà més d'una, i aviam si d'aquestes que arriben, encara que en siguin dos, pues una la col·loca, i si col·loca les dos, pues mira, xampany i pastes, no? Musa, recordem que esta segona part una acció amb el llançament de Musa ha propiciat l'ocasió de Patxo. Ara defensa bé el Tona i Forés, que farà el llançament de banda. Forés i Patxo. Forés que la posa al segon pal. Bona arribada de la Rapitenca. Ara poden haver anades i tornades, òbviament. Les forces aniran faltant per a tots els equips i haurà anat i tornat d'atenció al pilota a la dreta. Xavier Samper, impecable. Molt bé. Recupera. Cuidado. Patxo, no es xiula falta. Allunya Xavier Samper. Però clar, ha de defensar-se la Rapitenca i després, lògicament, pues no té tants efectius com voldria en situació ofensiva. I ara hi ha escletxes, és lògic, entre línies que rep Toni, obertura a banda dreta, la jugada que la frena Musa, força ben tasques defensives, Musa que cedeix a Barragán, molt bona acció de Barragán, ara és la Rapitenca, atenció, que és un 4 contra 3, llàstima. Llàstima, era una bona situació que ha tallat Aymar, el número 2 del Tona. Per dir que es fractura, el Tona que intenta, bé, sí, reduir l'acceleració. Sí, amb el resultat el Tona el té la situació controlada, està marcant els temps i està portant el partit a on ell vol. I quan passa de mig camp, si veu la línia defensiva de la Rapitenca avançada, ràpid cap als seus davanters i cap a l'àrea contrària. Sobretot quan la Rapitenca està atacant. Per tant, és així, s'ha d'arriscar i la Rapitenca ha de buscar l'empat. I el Tona juga còmode, eh? Juga còmode. Veiem jugadors del Tona fins a 3 fent exercicis d'escalfament i a més el Tona que farà el segon canvi del partit. Se'n va amb el número... El 20, el Barragán de la Rapitenca. Pau Morell, el número 22. El 20 del Barragán segur que, sí, sí, que té alguna molèstia al peu. La Rapitenca ha fet un canvi al descans, ha entrat Àlex Forés.
però clar, no veiem a més jugadors fent exercicis d'escalfament. Bueno, a veure si ho... Sí, la Rapitenca pot ser més incisiu. Sí, home, ara del canvi l'ha de fer. Ian Arques està fent exercicis d'escalf. A veure si, si pot ser més incisiu i almenys atemorir el Tona, no? El canvi que es produeix. L'autoritza l'àrbitre, el jugador ja de la Rapitenca està fora, com hem pogut comprovar, l'àrbitre no autoritza el canvi. És curiós perquè Barragán està fora. Sí. És que Barragán ha sortit fora per aquí, per estar al costat d'aquí. Bueno, a l'àrbitre li ha dit que surti per la banda contrària on està la banqueta. Bé, mentre estan jugant... Mira, entra. No, no, encara no ha entrat Ian Arques, mentre està el Tona que ho intenta, el tret, el travesser, sí, la pilota al travesser, tret embrinadíssim, però incomprensiblement la Rapitenca està jugant amb 10, i mentre està contrarresta la jugada, veiem que clar, Barragán ha entrat una altra vegada al terreny de joc, ella ha sortit per a que es pogués fer el canvi, l'àrbitre no l'ha autoritzat, i el que ha autoritzat l'àrbitre és que torni que Barragán. Ara se deixa Patxo amb el cap, i Ian Arques és el jugador que està preparat per a entrar al terreny de joc. Continuem veient que Barragán va coix, és que no pot seguir. Enmig de tot això, el Tona, que ha tingut la seva oportunitat amb un tret, un obús, vaja, que ha anat al travesser, sí, de la porteria. No sé si ha sigut el... Bueno, per a mi, l'organitzador de l'equip, el que fa, habilita els seus companys, el número 6, i ha pegat un xut de llarga distància que escolta, ha sigut un míssil, eh? Una canonada. Però el partit està en un punt mort, eh? Sí, està una miqueta incert, però la Rapitenca li falta ser més incisiu. Bé, jo crec que encara queda per a cremar tots els cartutxos. Sí, li falta aquest punt d'empenta, de temorir el Tona i acorralar-lo. Ara el que li falta a la Rapitenca és recuperar la pilota i poder fer el canvi. Perquè, clar, està jugant amb un jugador, com és el cas de Marc, amb molèsties, i Arques no pot entrar al camp fins que no s'aturi el joc. Una situació curiosa, però real. Sí, sí. S'anticipa Forés, pot arribar Verge, no xiula l'àrbitre. Insistim que per Messi, en aquesta mena de jugades, però per dos costats. Obertura, a banda dreta, Musa que tanca. Pilota fora. Sí, sí, ara sí que se podrà efectuar el canvi, finalment. Ara sí que s'efectua el canvi, sí. Però bueno, no entenc aquestes decisions, no? Si Barragán havia sortit per aquí, per la línia de banda contrària a les banquetes, la línia... I estava ja preparat Arques, perquè no ha autoritzat el canvi. Arques, que sí que entra ara... Exacte, és que l'ha fet sortir l'àrbitre al Barragán. Bueno, aviam Ian, el coneixem de quan estava al Callà i ens agradava molt, com jugava i feia uns desplaçaments de pilota espectaculars, Jugador més que és atrevit, és atrevit en... No, té una qualitat amb la pilota als peus, sobretot amb desplaçament. Bueno, fins ara no ha acabat de tindre... I uns passes que... I bueno, i s'acaben faltes també, Fins ara no ha acabat de tindre els minuts. No ha acabat tenint suficients minuts, però avui té l'oportunitat de jugar en este primer partit del 2024 i ja avançada la represa. Sí, allà el Callà va començar a agafar protagonisme
i el tenia aquest jugador que també és conegut al futbol català com era Prades, ara me penso que està al Valls, i bueno, entre els dos portaven aquest equip cap amunt. Però jo encara vegada tenia més protagonisme i d'això també s'aprofitava Prades perquè feia més gols també. A veure la recuperació del Tona, l'acció per banda dreta. La centrada a les... molt bé, Dan. A les mans de Dan Reverté. Estem comentant el partit amb Manel Ramírez, el rapitenc de Vilanova. Ell és de cor rapitenc, en tot cas té cor blau i blanc. De la rapitenca i també del seu equip del Vilanova, que ja ens ha dit que diumenge no puntuarà al municipal Josep Otero en partit contra el Tortosa d'Ebre de la primera catalana. Bueno, a veure què passa i, bueno, sempre desitgem a tots els equips de les Terres de l'Ebre el millor, però en aquest cas el Vilanova doncs ha de guanyar i ha d'anar a continuar líder i aquest any pujar. El Tortosa d'Ebre segur que ha fet un projecte. Tu, Manel, ets de la Ràpita i ets ebrenc. El diumenge el Vilanova no pot puntuar, ha de perdre. Eh? Que el Vilanova no pot puntuar, home. Com que no? Que tu ets ebrenc. Home, una cosa és el que jo vull i l'altra és el que passarà. Jo el que vull és que guanyeu Vilanova. Bueno. També porto molts anys allà i també m'han tractat molt bé. Bueno. El dilema de Manel, que sempre li hem d'agrair les facilitats que ens posa per ajudar-nos en les transmissions de Canal Terres de l'Ebre i de Canal T24. Però bueno, això s'arregla ràpid. El Vilanova primer i el Tortosa segon. Molt bé. I el Cubelles a primera catalana. També del Cubelles també. Falta de Patxo que ell mateix reconeix. Sí, insisteixo, quan el Tona efectua dos canvis més, i això pot ser important en quant a l'oxigenació d'un equip i de l'altre, però insisteixo en que el partit està incert, eh? Estem al minut 36. Sí, però augmentaria més la incertesa si la Rapitenca augmentés també la seva profunditat i fos molt més incisiva. Però, escolta, Manel, veiem ja allà al fons dos jugadors més del... El que passa que el resultat ens porta amb aquesta incertesa. Dos jugadors més del Tona preparats per a entrar a regenerar l'equip. La Rapitenca no s'està podent regenerar. I, òbviament, si abans parlàvem de lo que comporta en sis caps de setmana, només haver-ne jugat dos, venim d'un descans, festes nadalenques, doncs òbviament la Rapitenca això també ho està acusant. Després d'un primer temps en el que cal recordar que l'equip Rapitenca ha estat per sobre del Tona i ha tingut les ocasions per avançar-se. Una del debutant amb Belmonte i una altra d'Airam amb un tret que el porter local Aroca ha evitat. Bueno, i ara ja no te descuides la de Patxo hasta segon temps, sí, sí. És certament. La de Patxo, una centrada arran d'una falta, una falta lateral, una centrada de Musa que Patxo forçat, però ha pogut rematar, ha estat una bona opció dels rapitencs. No obstant, en esta segona part, sobretot en els primers 20 minuts, el Tona ha gaudit d'ocasions a més del gol, i cal recordar també un tret al pal al travesser del conjunt usonenc. No obstant, el partit està incert amb l'1-0, tot i que la Rapitenca penalti reclama penal a Belmonte. Atenció, ara l'àrbitre xiula salomònicament. L'han agafat a Tinti Belmonte, l'han agafat. L'àrbitre salomònicament xiula una falta. Sí, una falta d'atac de Patxo, però és obvi que el desgast del primer temps s'acusa i que no s'arriba amb frescura en aquests últims minuts, Manel. Això... Però pot haver una ocasió, si es manté l'1-0, la Rapitenca bueno, està dins del partit, i pot haver una ocasió, bueno, una acció de l'aturada. Els darrers minuts, tant un com l'altre, són moments que fan molts de gols aquests dos equips,
dels que porten. Vull dir que aquest cansanci, el fet de que portin tants de minuts, l'esgotament, doncs fa que tu tampoc arribis tan ràpid a la pilota i que també deixes més espais, i això propicia que puguin haver-hi més ocasions de gol. Per tant, també estem entrant en aquest moment que vés a saber, no? Jo també he de dir que la Rapitenca n'ha tret 5 punts a fora de casa, però cuidado que si mirem una miqueta l'estadística dels equips de la categoria, la Rapitenca en aquests 5 punts no és un equip, no sé, vull dir, és un equip que dintre de la seva lliga, els equips que estan allí a prop d'ell, és dels que més punts ha tret de punts fora de casa. Sí que n'ha tret 5, però bueno, és un detall, no? Aquí l'únic hàndicap és els punts de casa, a diferència de l'any passat, que era tot el contrari, no? Que el que costava era treure punts de fora de casa. Bueno, si millorem això de, com a local, ser més sòlids i guanyar més partits, pues la cosa també anirà pujant. Bé, avui es produeix el debut de Belmonte. Està clar que han d'arribar com a mínim 2-3 fitxatges més per apuntar la plantilla. L'equip en el primer temps l'he vist força bé, per tant, sí. El que cal és acabar d'apuntar a la plantilla, tindré més recursos, més arguments. És lògic també, avui és una jornada complicada, es nota ara l'equip ja rapidenco, semimbat de sí, forces, però bueno, són qüestions a millorar. Avui no és un partit de la Lliga rapidenca, com ja has esmentat, és un rival el Tona capdavanter, un aspirant a l'ascens. No, jo la primera part, la Rapitenca, en cap moment l'he vist inferior, eh? I li ha jugat de tu a tu a aquest Tona que va quart o cinquè a la classificació. I bueno, si apuntalen la plantilla, la allarguen una mica més, i els que venguen doncs aporten el que tots desitgem, aquest equip pot revifar, eh? Entre els Sampers, tots dos han evitat la jugada del Tona. Pilota aèria, ja falta. Ei, falta! Falta, que s'ha xiulat, tranquil, Manel, que s'ha xiulat la falta. Home. Falta clara, el desplaçament. Home, jo n'he agafat allà a Titi Belmonte, amb aquella falta que hi ha hagut allà, i o corne. I bueno, ja aquí també han fet una entrada una mica brusca. Patxo ja a l'estil Santillana. Que la Rapitenca està jugant molt net, eh? Patxo a l'estil Santillana ja passa com a davanter centre improvisat. Musa amb el servei de banda, que posarà la pilota el més a prop possible de l'àrea local. Pilota ventinada, atenció a Belmonte, pilota enrere. Ai! No s'han entès. La sortida a la contra, Verge que treballa bé, i falta targeta per a Verge, però ben treballat per part del jugador Senienc de la Rapitenca, que ha evitat amb la falta, ha evitat la contra que podia ser prometedora del Tona. Bueno, a veure si Gerard Verge fa una falta com l'altre dia. No, la falta ja l'ha fet, la falta és a favor del Tona. No, però que sigui a favor, que sigui a favor. Tu veus que sigui a favor. Que sigui a favor. Sí. Estem arribant al 43 de la segona meitat, al municipal de Tona. 1-0, guanya l'equip local, tirat dins l'àrea, a la corona, podrà Xavier Samper. Molt bé. Origina la contra, atenció a Arques, la posa Arques, podrà arribar. Arriba. Bona pilota d'Arques, la pilota per Patxo. Hòstia. Estava molt forçat, Belmonte. I l'àrbitre diu que és corne. Molt ben lluitat, eh? Com lluita, quin caràcter el Xavier Samper, eh? Sí. Ell ha tret la pilota. Ha estat
I com ha acompanyat, no? I quina carrera que ha fet, eh? Sí, sí. La passada, el canvi d'orientació de... Quina empenta. Deia anar que espera Patxo que ha arribat. Bona opció de la rapidenca, que jo he dit que en tindria una. Corne. Pilota al segon pal. Ens demanen mans. No, no han hagut mans. I ara que es fa un esfèric, però l'ha tingut, la possibilitat de... Sí, sí, a més ho han donat tot, perquè l'han lluitat, la pilota, fins al final. El llançament d'Aroca. El Patxo sembla que va aquí coix, Bueno, és que ara són moltes coses les que s'ajunten ja. Primer partit. Sigue, sigue. Aroca, que es pot complicar, l'assistència, se'n surt, recupera Aleix. Vale, vinga. Trau, Àlex Forés. Vinga, que estan tirant d'amor propi aquesta rapidenca, vinga, amunt. Airan, que no s'ha entès. La seva intenció era cedir la pilota a Àlex Amper. Estem al 45, bueno, de la represa, però que queden encara uns minuts. El que pugui afegir l'àrbitre, que jo crec que serà sobre els 4. Vinga. Àlex Forés pressiona. Insistim en demanar disculpes si el so no és de la màxima qualitat, però és que... Falta! Amb el vent que ha fet, i sobretot a la primera part, pues és complicat que no pugui afectar la qualitat, insistint, del so. Falta favorable a la rapidenca, pot ser el darrer cartutx. Verge, que posarà la pilota. Xiula l'àrbitre. Verge, que la posa rematada. Ostres! De Carlos a les mans de Roca. Llàstima. L'ha tornat a tindre. És que podia ser. Llàstima. Ja fa minuts que et dic, Manel, que el partit està incert. El partit està incert. I la rapidenca que les ha tingut. Ara també la té el Tona. Insisteix l'equip de l'Osona. Però ja veiem com des del camp contrari s'endarrereix una pilota, perquè ara que li interessa el Tona és que la rapidenca no inquieta, perquè ja ha inquietat amb possibilitats per a marcar. Esta rematada de Carlos ha sigut una bona opció. Llàstima, eh? Arriba a ser més forta, no? Pues sí, ha arribat un pel tou. Però bueno, si... Ha arribat un pel tou a la pilota, sí. Però no l'ha pogut acabar d'impulsar Carlos. En tot cas, la seva centrada ha sigut molt centrada. Belmonte per a Patxo. Darrer esforç, Patxo, que l'han subjectat de la falta, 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 falta. Falta, falta. Falta, sí. Falta, falta. Està acabant el Tona patint. I jo te ho he dit, Manel, que el partit estava incert. Te ho he comentat fa rato. Home, que la repetent que tindria estava viva dins del... I hem de confiar. Bueno, i ara pues ha arribat l'opció de Carlos i ara tindrem una altra possibilitat. Hem de creure. 47 i mig de la segona part. Estaria bé, Manel, amb els quilòmetres que han fet avui, com a mínim un empat. Bueno, ens ho mereixem. I el fred que hem passat aquí. Sí. A la primera part més, aquesta bueno, segona. Els fuets de Vic, d'aquesta zona d'Osona, són bons, no. I aquest airet fa que així ho siguin, no? Són reconeguts, sí. Anem a la falta, va. A veure, Verge. Uf, Verge... A la pilota. Ui, me caig la mar. Ha tornat a tocar Carlos. Ha tornat a tindre-la, sí. Demanen l'hora, al sí. Municipal de Tona. Sí. Demanen l'hora, Sí, el Tona ha fet els deures en 20 minuts a la segona part.
que ha desbordat i ha aconseguit el gol i tenint, ha tingut el desbordat. Sí, ha anat a buscar el gol i ha acabat apaciguat i s'ha tranquil·litzat. Després ha anat baixant, sí. Ha anat perdent pistonada. La repetim, que també està molt minvada, però l'orgull, el coratge, sí. Li ha fet aquests últims minuts. Li ha faltat a la segona part més incisiu, una marxa més en atac. No era fàcil poder tenir esta marxa més. En tot cas, una vegada que lliure han sigut 3 escassament, els minuts. Bueno, no ha pogut ser. 4 minuts, com hem comentat, de temps de descompte. I l'àrbitre que xiula el final. No ha pogut ser, Manel, però les sensacions avui, les repetim, que deixa este primer partit de Lliga, són bones i esperant que es pugui reforçar, que es pugui apuntalar amb 2-3 corporacions més. Jo crec que l'equip ha mostrat molt bona actitud. La primera part ha estat fins i tot superior al Tona i a la segona, pues, en 20 minuts, que era previsible que el Tona apretaria els primers minuts inicials de la segona part, el Tona ha aconseguit l'1-0, però l'important és que la Rapitenca ha acabat jugant a camp contrari i ha acabat tenint de 2 opcions en 2 accions a pilota aturada. Per tant, bones sensacions, bones vibracions malgrat la derrota, Manel. Sí, la primera part ja ho has dit tu, ha tingut el Tona a ratlla, inclús la Rapitenca semblava que fos l'equip que tingués més punts, i la segona part no s'ha pogut contrarrestar aquesta empenta del Tona en els primers minuts, i sobretot quan ha fet el gol li ha faltat aquest punts de ser més incisiu i crear més ocasions, i malgrat així, pues bueno, n'ha tingut alguna, n'ha tingut alguna, com la de Patxo, el cap de Carles, que llàstima que sigui tou, i bueno, i està pentinada que ha sortit per dalt, però bueno, les sensacions són bones, i si s'apuntala i reforça l'equip, doncs podem seguir cap endavant. Patxo, amb molèsties, ha acabat com un titan. Fins aquí la transmissió. Agrair a Manel Ramírez, el rapitenc de Vilanova, agrair-li la col·laboració, el desplaçament que hem fet en tots dos avui aquí a Tona. Manel, moltíssimes gràcies, com sempre, una abraçada. Bueno, gràcies a tots i desitjo un millor a tothom, i sobretot a la gent ebrenca i a la gent de la Ràpita. Vinga. Fins a propera, Manel Ramírez. Fins aquí la primera transmissió de Canal Terres de l'Ebre, Canal T24, com sempre al costat dels nostres equips. Avui ha tornat el futbol a la Tercera Federació i aquí hem estat a Tona, fins a Terres Osonenques ens hem desplaçat. És un partit avui que serveix també de programa minut 91 d'este dilluns. La setmana vinent, quan ja se recuperarà la normalitat en quant a les competicions de futbol territorials, ja torna el minut 91, serà el 15 de gener. Gràcies per l'atenció dispensada, anem a fer una pausa i escoltarem tot seguit els tècnics de tots dos equips. L'equip l'he vist bé, sí que és cert que la primera part hi ha hagut moments a tots. Crec que els primers 20 minuts hem estat prou bé dins les dificultats que et podien presentar la Rapitenca, però a partir del minut 20 segurament ells han fet un pas endavant. Nosaltres teníem l'equip un pèl massa llarg i no arribàvem a les pressions, no arribàvem a les primeres pressions, i això ens ha anat tirant endarrere. Ells han fet aquest pas endavant, però crec que ho hem corregit molt bé la mitja part, i l'equip a la segona part ha estat bastant superior a la Rapitenca des d'un principi, sobretot a l'inici. Crec que llavors hem aconseguit el gol, no hem sentenciat el partit, i quan estàs tan just de marcador pot passar qualsevol cosa, i al final del partit, evidentment, ens han apretat, però bueno, crec que l'equip ha demostrat maduresa, ha demostrat saber estar i sobretot concentració, que és el que necessitàvem en aquests moments. Sí, però jo crec que la clau ha estat reduir una mica la distància del nostre equip.
crec que estava massa llarg i això ens penalitzava molt. Ja hem estat més curts, hem atacat millor, llavors hem arribat més bé quan per dir en pilota arribàvem a robar-la de seguida. Això ens ha generat situacions de gol o situacions de perill. Ja et dic, i el no sentenciar el partit, llavors amb la Rapitenca, amb els recursos que tenen a nivell aeri, ens han apretat i llavors l'equip, ja et dic, ha demostrat un sacrifici i un saber estar que també el valoro molt positivament. La veritat és que bueno, crec que la primera part nostra no ha sigut bona, sobretot a nivell defensiu, tot i així generem l'ocasió més clara de la primera part, i la segona part crec que tampoc hem estat del tot bé. Crec que no hem sigut l'equip que vam ser l'última jornada i que veníem sent a casa, no sé si han sigut los Nadals o què, però l'equip no ha estat a l'altura del partit, la veritat. Crec que el que ens ha costat ha sigut l'ordre a nivell defensiu, vull dir, ells era un equip que sabíem que estava treballat, sabíem la seva manera de jugar, sabíem i teníem molt clar què teníem que fer, però clar, explicar què hem de fer i després fer-ho, doncs és molt diferent. La veritat, la primera part crec que no hem estat bé, que el Ton arribava molt fàcilment a zona de tres quarts de camp, i sí que és veritat que no hi ha hagut cap ocasió allò clara que digués una aturada del porter, però bueno, crec que no hem estat, defensivament no hem estat bé, crec. Que puguin haver més novetats aquesta propera setmana en quant a incorporacions? Sí, la veritat és que sí, perquè bueno, pues, com ja sabem, venim setmanes tenim que convocar juvenils, que lògicament no tenim cap queixa d'ells, al contrari, sabem que en el moment que tinguin que entrar, entraran, i a veure si tenim sort i esta setmana poden acabar d'arribar les incorporacions. Ha debutat Pel Monte, que bueno, sobretot la primera part ha portat bastant. Sí, bueno, la veritat és que clar, incorporar un jugador nou a aquestes altures, també la baixa que teníem, que és la pèrdua de Lolo, doncs, vulguis que no, abans no s'han adaptat i tal, doncs, ha sigut complicat. Jo crec que ha fet un bon partit, ha sigut associatiu, ha intentat jugar en l'equip i bueno, ha tingut l'ocasió més clara del partit, però bueno, estic segur que li acabaran entrant.